L'Arboç, província de Tarragona, comarca Baix Penedès. Població, 5.609 habitants. Destacat: l'Arboç és la primera població de la comarca del Baix Penedès venint del nord per la carretera N340 o l'autopista AP7 i té un especial caràcter de vida monumental que s'aprecia des de lluny gràcies al perfil que li proporcionen alguns dels edificis més destacats, com la Giralda, l'església renaixentista de Sant Julià, el Palau Gener i Batet i diversos edificis modernistes. La seva localització, enmig de la plana penedesenca, envoltada de vinyes des dels 4 punts cardinals, realça encara més la bellesa de les seves construccions. Imprescindible: passejar pel carrer Major i la plaça de la Vila per contemplar les façanes modernistes i altres edificis. Entrar a l'església renaixentista de Sant Julià. Visitar el Museu de Puntes al Coixí. Festa Major, quart diumenge d'agost.